Hi ha moments, dos moments molt forts a la pèrdua d'una criatura. El primer moment és quan es mor a la criatura, sigui un avortament voluntari, involuntari, per una mort gestacional. Aquesta és una primera mort, que la bufetada és brutal. Però hi ha un segon moment molt violent i és quan una persona, home o dona, es veu empuixat a haver de matar internament la relació amb aquest ser, que seria una segona mort. És una lluita. Socialment se segueix dient, no tant, però se segueix dient no preocupis que en pots tenir un altre. I que gairebé s'empuixa a oblidar el que ha traspassat. I per tant és una segona mort, diguéssim, no? Que és molt dolorosa. La primera és molt dolorosa i la segona fa que el dolor sigui intemporal, s'allargui molt amb el temps, perquè no es dona peu, depèn de com ha passat la situació, a un procés de dol, inclús de vincle amb aquesta consciència, encara que no tingui cos. Llavors, a partir d'aquí, va sorgir el llibre, no?